Bé, en aquest exercici ens parlen de la roda d'un afilador, il·lustrem així esquemàticament, que gira a una velocitat que ens indiquen que és inicialment de 12 radians per segon. I en el procés de l'afilat acaba amb una velocitat final de 10 radians per segon degut a l'energia que allibera en forma de calor degut al fregament. També ens donen la dada de que el radi de la mola és de 0,1 metres, que afila, treballa durant 3 segons, i també ens informen que la força que fa sobre la fulla, en la que està afilant, és a dir, la força amb què respon de reacció de la fulla, és de 55 newtons. Ho il·lustrem aquí. 55 newtons. El que ens demanen és trobar el moment d'inèrcia de la mola. Donat que em demanen el moment d'inèrcia, doncs anem a buscar les fórmules que tenim a veure d'on puc extraure aquest paràmetre. Aquí tinc una fórmula en la que em defineix el moment d'inèrcia, que és igual a massa per radi al quadrat. El radi sí que és una dada que tinc, però la massa en cap moment se'm fa referència en tot l'enunciat, per tant probablement aquesta fórmula no m'aportarà res. Aquí ens trobem amb el mateix cas. Tenim el moment d'inèrcia aquí, la velocitat angular, que sí la coneixem, però el moment angular en cap punt ens fa referència i no tenim cap més fórmula en tot el nostre xuletari per calcular el moment angular. Aquestes fórmules d'entrada, ja que no estem en velocitats constants, la velocitat disminueix degut al fregament. Per tant, ja que no estem en velocitats constants, d'entrada no vaig a buscar-les. Recordem que sí que les puc utilitzar, ja que són fórmules definitòries, ens defineixen conceptes, com el treball, l'energia cinètica, però si les utilitzo ho he de fer amb compte, ja que no estic en una velocitat constant. D'acord? O les puc utilitzar si estic treballant en unes velocitats, en unes condicions puntuals, unes velocitats a la velocitat puntual en un moment determinat o la posició puntual del sistema. Per tant, ja que estem en velocitats no constants, en un moviment accelerat, desaccelerat, de fet, haurem d'anar aquí, en aquest paquet de fórmules, i l'única que m'apareix al moment d'inèrcia és aquesta. Doncs partirem d'aquesta fórmula. Treball és igual a 1 mig pel moment d'inèrcia per la velocitat angular final al quadrat menys la velocitat angular inicial al quadrat. Què tenim d'aquí? Això, el moment d'inèrcia és el que estic buscant i tenim les dues velocitats angulars. El que em falta és conèixer el treball. Aquí, per no confondre'ns, matiso que això és el treball de la mola per afilar. Bé, d'on podem treure aquest treball? Doncs, desplacem-nos i anem a buscar alguna fórmula que em pugui aportar informació sobre aquest treball. El treball, com a definició, el tenim força per increment de distància, per increment de x, o el parell motor per increment de phi. Si anem a buscar el concepte de treball, podem utilitzar qualsevol d'aquestes dues fórmules. Aquí, en principi, no podria treure, acabaria entrant en un cercle viciós i no podria obtenir resultats d'aquestes. Per tant, aquí sí que puc anar a recórrer directament a la definició de treball i em posaria aquesta fórmula en què diu treball és igual a la força per increment de x. Molt bé, però aquí hem de fer un petit matís. Aquest treball és el mateix que aquest? No exactament. Aquí la força és la que està fent la mola sobre el ganivet, per tant és la força de reacció del ganivet, el fregament, la força de fregament. Aquest seria el treball de fregament, d'acord? Que no seria el treball ben bé de la mola, sinó el de fregament. Recordem que el fregament el que està fent és extraure energia del sistema. Per tant, el treball que està fent la mola és alliberar energia cap a el que seria el fregament amb la fulla. És a dir, la relació en aquests dos treballs la podien expressar com que el treball que fa la mola se'l queda, per tant, és igual al negatiu del treball del fregament. És a dir, se'l queda el treball que fa la mola, se'l queda el fregament.
Per tant, hem de cloure aquest signe negatiu. És important aquest signe perquè en el moment que el necessitem, veurem que aquí ens apareixerien paràmetres negatius. Ara, per exemple, en el moment de resoldre l'exercici, hi haurà, arribarem a un punt en què el moment d'inèrcia, si no tenim en compte aquest detall, el moment d'inèrcia ens donaria negatiu. I el moment d'inèrcia és un valor que no pot ser negatiu de cap manera. Bé, a partir d'aquí, seguim aquí, tenim, calcularem el treball, la força la coneixem, el que no coneixem és l'increment de x. Doncs anem a veure d'on podem traure l'increment de x. L'increment de x, jo partiria directament d'aquesta fórmula que em relaciona l'increment de x amb l'increment de phi, ja que estem en un moviment angular, jo faria la conversió directament en moviments angulars, perquè si després hem d'utilitzar més fórmules de cinemàtica, les utilitzaré directament en les paràmetres que tinc de moviments angulars, velocitats angulars, són les dades que tinc. Si vaig a utilitzar a calcular l'increment de x a partir d'aquesta fórmula, hauré de convertir totes les velocitats angulars a velocitats lineals, l'acceleració l'hauré de convertir també, i se'm complicaria una mica. Arribaria al mateix lloc, però faria un procés més complex. Així doncs, increment de x. Podem dir que és igual a r per l'increment de phi. El radi el coneixem. L'increment de phi no el coneixem. Però, com sempre, com ja hem fet en altres moments, el puc calcular a partir de les fórmules de cinemàtica, sense massa problema. Sabem que l'increment de phi, si partim d'una phi inicial 0, que en la majoria de casos podem partir d'aquest supòsit, podem dir que l'increment de phi és igual a la phi final. Per tant, la phi inicial serà 0 i continuem afegint la fórmula. La velocitat inicial per temps més 1 partit per 2, l'acceleració angular per temps al quadrat. Paràmetres que tenim, anem-ho marcant, tenim la velocitat, tenim el temps, no tenim l'acceleració angular, aquí sí que tenim el temps. Doncs hem d'anar a calcular l'acceleració angular. I com ho podem trobar? A partir de l'altra fórmula de cinemàtica, és l'únic lloc on ens apareix acceleració angular, aquesta. Doncs anotem-la aquí, la velocitat angular final és igual a la velocitat angular inicial més l'acceleració per temps. I aquí sí que ja tenim tots els paràmetres. Tenim la velocitat angular final, que és de 10 radians per segon, la inicial de 12, el temps 3 segons, i l'única incògnita, ja per fi només tenim una incògnita en l'equació, que és la velocitat, l'acceleració angular. Anirem resolent i a poc trobarem, arribarem al resultat. Per tant, aïllem l'acceleració angular. L'acceleració angular la trobaríem, si aïllem els paràmetres, velocitat final, angular final, menys velocitat angular inicial, partit per temps. Si substituïm aquí els paràmetres, els valors, 10 menys 12 partit per 3. I això em dona menys 0,66 radians per segon al quadrat. Valor negatiu, molt important, és una desacceleració. Ara anirem pujant cap a dalt i anirem substituint les diferents fórmules, tots els valors que anem trobant. L'increment de phi, per tant, serà igual a la velocitat angular inicial, que és de 12, multiplicat per temps, 3 segons, més 1 mig de l'acceleració angular, que és negativa, menys 0,66, per 3 segons el temps al quadrat. Si fem els càlculs corresponents, obtindrem 33 radians. Aquest és l'increment de phi. La mola, durant el procés d'afilament, ha girat un total de 33 radians. Seguim cap a dalt. I ara podem trobar l'increment de x, que també la necessitàvem, que és igual al radi. Bé, substituïm directament els valors. El radi és 0,1. I multiplicat per l'increment de phi, que és 33. Això com a resultat ens dona 3,3 metres. Seguim cap amunt. I anirem a trobar el treball que m'està fent la mola, que serà el negatiu del treball que... anirem a trobar el treball de fregament, que serà el negatiu del treball que està exercint la mola.
El treball de fregament, per tant, és igual a la força, que hem dit que és 55 newtons, ho tenim aquí en l'enunciat, multiplicat per increment de x, que és 3,3 metres. Si fem el càlcul aquest, obtenim 181,5 joules. Molt bé. Farem el negatiu d'aquest treball, el substituirem en l'equació de dalt. En la qual ja anem a aïllar directament el valor del moment d'inèrcia. El moment d'inèrcia l'obtindríem multiplicant 2 pel treball de la mola dividit per la velocitat angular final al quadrat menys la velocitat angular inicial al quadrat. 2 per la velocitat pel treball de la mola és 2 per menys 181,5. Ja hem dit que el treball de la mola és el negatiu del treball de fregament. I les velocitats angulars, la final és 10 al quadrat menys la inicial, és a dir, 12 al quadrat. Si realitzem els càlculs, ja trobarem que el moment d'inèrcia és 8,25 kg metre quadrat. I posem el resultat. Ja hem trobat el nostre resultat i el podem incloure aquí dalt. 8,25 kg metre quadrat. Exercici resolt.